les noves campiones de Catalunya. I Ariana Sánchez, després d'haver-se posat per 6-4, 3-6, 6-3, 6-3. Para la reina del pádel femenino, Ari Sánchez. Bueno, la veritat és que quan em van dir que havia guanyat no m'ho creia. L'any anterior també havia estat dintre de les finalistes, però al final va guanyar l'Aitana Bonmatí, que al final si estic compartint podi amb esports com el futbol o esports molt mediàtics, i la veritat que me'l donessin a mi em va fer molta il·lusió, al final molt d'orgull, perquè que me'l donin a mi vol dir que el pàdel està creixent, que el pàdel català també crec que és líder a tot el món, i crec que això és important perquè vol dir que el pàdel en general creix, i això em fa molt feliç. Ajudar a ficar el meu granet d'arena en fer que aquest esport, que quan vaig començar a jugar quasi ni es coneixia, avui en dia està per tot el món, i la veritat és que mai ho hagués dit i és com un somni fet realitat. Bueno, jo crec que queda tot. Jo em considero una persona que no he canviat gaire, que tinc molt clar d'on vinc, i sempre m'agrada tornar a casa amb la gent que sempre m'ha acompanyat des que soc petita, per no oblidar-me al final d'on vinc i valorar tot el que estic aconseguint. I jo crec que és una de les coses que més valoro o que més satisfacció em dona, de veure'm igual quasi que el primer dia, òbviament amb molta més experiència, més gran, ja amb més anys, però la veritat és que estic molt contenta de mirar endarrere i veure que tota la gent que em va acompanyar en el seu moment o em va ajudar a ser professional, avui en dia encara estan al meu costat, i per mi és un dels premis o de les coses que quan deixi de jugar més recordaré. Me'n recordo que vaig començar quan tenia, crec que 9 o 10 anys, a competir al circuit de menors. He jugat tots els anys, després he jugat al circuit absolut, que jo sempre he dit que tenia la sort de tenir un circuit català amb un gran nivell, amb jugadors com la Marrero, la Gemma Triay, la Paula Yaraguibel, estava també la Nela, la Rovira, la Gomi, les típiques catalanes, que tenia la sort de jugar cada cap de setmana contra elles. I jo sempre he dit que, en tots els anys que porto, mai he sigut número 1 de Catalunya, perquè tenia totes aquestes jugadores que al final eren millor que jo, però que cada setmana jugar contra elles m'ajudava moltíssim, i al final jo tinc molt bon record de tots els tornejos des de menors al circuit absolut, que crec que m'han ajudat moltíssim a créixer, i potser em quedaria amb un torneig d'un campionat d'Espanya que vam guanyar amb la selecció de menors, que era el meu últim any com a menor, de júnior, de segon any, i era la primera vegada que la selecció catalana quedava campiona d'Espanya, i la veritat que em va fer molta il·lusió, perquè jo volia marxar de menors, havent guanyat aquell títol que moltes vegades havíem jugat a la final i havíem perdut contra seleccions com a Madrid o Andalusia, que eren molt fortes, i just l'últim any el vam aconseguir guanyar, i la veritat és que em va fer moltíssima il·lusió. Em dic Ariana Sánchez, estudio tercer d'ESO a Reus i jugo a pàdel. Vaig començar a jugar a pàdel perquè al costat de casa meva hi havia una pista de pàdel, i allí hi anava a jugar algun rato amb mon pare, i després em van apuntar i vaig començar a entrenar. Sí, al final jo sempre dic que vaig començar quan tenia 9 anys, i al col·le era una mica la rara, perquè el meu extraescolar era jugar a pàdel, no era bàsquet, futbol, tenis, que eren al final els esports més típics, i quan la gent et preguntava i li deia pàdel, no sabien, realment molt poca gent el coneixia i no sabien què era, però a mi des del primer dia que vaig començar a jugar a les pistes de casa on viuen els meus pares amb ells, la veritat és que em va enganxar. Jo vaig decidir seguir jugant a pàdel, encara que fos un esport que ningú coneixia, perquè no sabia on arribaria, però m'encantava jugar, i avui en dia veure la federació, jo crec que és una federació líder al territori espanyol, mundialment també som la federació amb més llicències, crec que s'està fent un gran treball. El pàdel aquí a Catalunya està creixent moltíssim en els últims anys, i
com sempre dic, jo estic contenta d'haver viscut aquesta progressió des de dins i haver ajudat també una mica, i al final que també una número 1 sigui catalana crec que és molt bo, ajuda molt a la federació. És una federació que sempre m'ha apoyat i ho segueix fent ara, i la veritat és que per mi és una relació que tinc molt important, i espero que m'acompanyi fins a l'últim dia de la meva carrera. Bueno, primer de tot, que disfrutin, perquè al final han de jugar a pàdel perquè els agrada. Després que tinguin paciència, que al final cada persona té el seu procés de maduració, potser un nen arribarà abans, un altre li costarà més, que no tinguin pressió de fer bons resultats, que cadascú ha de seguir el seu camí i el seu temps, i també sobretot rodejar-se d'uns grans professionals, que siguin bones persones també, que l'equip és superimportant i que tinguin uns valors de companyerisme, de lluita, d'esforç, de sacrifici, perquè al final han de saber que, com a mi ha passat, que hi ha més moments dolents que bons, i quan hi ha moments dolents és d'on més aprenem, i és important sortir reforçats, passar-los, i després quan arriben els bons moments també els valores més i te'n recordes d'on vens, però han de saber que això no és un camí fàcil, que no tot serà bonic i que hi haurà moments complicats. Bueno, al final jo crec que s'ha de tenir aquest component d'enfado, d'estar enfadat perquè has perdut i no has aconseguit l'objectiu que volies, però prendre-ho com algú positiu i treure coses bones, estudiar què ha passat i per què ha passat i posar solucions. Però jo crec que aquest enfado vol dir que t'importa i que et dol aquella derrota. Però bueno, jo crec que els dies on no et surten les coses, a mi hi ha molts entrenos que no tinc bones sensacions, que estic cansada físicament, o que potser no em surten les coses, aquells dies has de donar en lloc del 100% al 200%, i encara que no facis un entreno perfecte, aquest entreno suma més que qualsevol altre que tinguis al dia. Llavors hem de saber que, com tu has dit, hi ha en la nostra vida moltes més derrotes que victòries, i la importància és de saber gestionar aquestes derrotes o quan tens un mal dia per treure-ho de forma positiva i que et serveixi per aprendre i perquè el següent dia no et torni a passar el mateix. Però jo, per exemple, soc molt perfeccionista, quan no entreno bé m'enfado, però intento treure-ho positiu i que el pròxim dia no em torni a passar el mateix. Però que hem de saber que hi haurà moments bons, però molts també dolents. Quan vaig començar a jugar no sabia que el pàdel avui seria, jo crec que l'esport del moment i del futur. Simplement vaig començar perquè m'agradava, perquè em sentia molt bé dins la pista, i jo sempre dic que sóc una afortunada d'haver viscut tot aquest procés de creixement del pàdel, tant a nivell català com a nivell mundial, del circuit, la internacionalització, que crec que és una cosa superimportant, ser número 1, estar fent història amb la Paula. Crec que estic vivint moltes coses que jo sempre dic que no soc conscient. Quan ho estàs vivint no tenim temps de parar i pensar i mirar endarrere de tot el que estem fent. Simplement seguim, perquè si et relaxes un moment el tren passa, però jo crec que en el seu moment, quan deixi de jugar, miraré endarrere i valoraré tot, que crec que estem fent algo increïble, i si m'ho haguessin dit quan tenia 9 anys no m'ho imaginava, però jo sempre dic que hem de somiar gran, i el meu somni era que l'esport creixés, ser número 1, ara porto 2 anys, he viscut moltíssimes coses que com t'he dit, que no soc conscient, i estic molt agraïda de tota la gent que m'acompanya, de la meva família, del meu equip, que al final compartir-ho amb ells també crec que és molt bonic, però no tinc paraules i crec que no soc conscient de tot el que estic aconseguint. Tot el que he aconseguit avui en dia és gràcies al meu equip, bàsicament. Primer, òbviament, la meva família, que són els meus pares,
les persones que sempre m'han acompanyat quan jugava a menors per tot Espanya, els caps de setmana. Després tinc la sort que també m'acompanyen avui en dia a molts tornejos i tenir-los a prop, doncs, al final per mi és superimportant. Sempre que puc també el cap de setmana els vaig veure a casa, perquè com t'he dit, m'agrada molt tornar a casa per no oblidar-me d'on vinc. I després del meu equip, no et sabria dir una persona en concreta. Jo estic molt agraïda perquè des de menor que m'han acompanyat gent d'entrenadors al dia d'avui, que n'he tingut bastants, però amb tots encara segueixo tenint bona relació, tots volen el millor per mi i jo crec que això és el més important, d'haver-me rodejat de grans professionals, però sobretot grans persones, perquè al final són la gent que quan guanyes s'alegren amb tu, però quan perds també analitzen o passen aquest mal moment amb tu. Llavors, quan guanyes tens molta gent al teu costat i quan perds no tanta, i l'equip i la família són els que no fallen, els incondicionals. Partido, campeonato y finals para las reinas del pádel femenino, Ari Sánchez y Paula José María. Al final l'objectiu d'aquest any és mantenir un any més el número 1 amb la Paula, que seguim fent història, sent una parella referent per molta gent, perquè avui en dia crec que ara som referents com a parella, perquè les parelles no duren i nosaltres aquest és el 5è any, que avui en dia dir que portes 5 anys amb la teva companya és història també, perquè és impossible, i això m'agradaria acabar l'any havent guanyat molts tornejos, sent número 1 i havent disfrutat molt, que al final hem de disfrutar d'aquest procés, d'aquest camí, que al final quan estàs a dalt tothom de baix va per tu, et volen guanyar, t'estudien. És complicat mantenir aquest número 1, però és un repte que ens fiquem cada any i això també ens suposa molta motivació, com m'has preguntat abans. També és important tenir aquesta motivació de voler seguir millorant, de saber que encara puc donar més de mi, i jo crec que això és el que espero d'aquest any, de fer un bon pàdel, de disfrutar i de seguir amb aquesta motivació i amb aquestes ganes de competir que a mi m'encanta.